Permeteu-me que comenci aquesta breu intervenció meva amb això, amb unes paraules de respecte i agraïment cap a en Carles Duarte. Jo em vaig incorporar al Consell de Redacció l'any 2009, quan ja n'era director de la revista l'Antoni Milian, i vaig poder rebre aquest mestratge discret, gairebé imperceptible, que Duarte ens oferia en les reunions del Consell de Redacció i en totes les gestions vinculades a la revista. No voldria allargar-me molt perquè els exemples serien moltíssims, però això, des de la rapidesa i immediatesa amb què contestava els missatges que ens enviàvem, la cordialitat en el tracte personal, la voluntat sempre de sumar, lligada a una idea d'inclusivitat que permet reconèixer la vàlua personal d'individus molt diferents, el compromís, per descomptat, una erudició de la qual no es vantava, la capacitat de resoldre de manera eficient i ràpida qualsevol possible dilema que se'ns plantegés. Bé, com és fàcil d'imaginar, tots aquests elements contribuïen a crear un molt bon ambient de treball dins del Consell de Redacció que s'ha mantingut fins avui. Les meves darreres paraules han de ser per reconèixer el deute immens que tenim amb Carles Duarte com a fundador intel·lectual de la revista de Llengua i Dret i director d'aquesta durant gairebé 20 anys. Quan vam preparar el 25è aniversari de la revista, vam ser molt conscients de la visió que van tenir els seus fundadors, en Carles Duarte i el director de l'Escola d'Administració Pública d'aquell moment, el Josep Enric Rebés, a l'hora d'establir els objectius de la revista de Llengua i Dret, uns objectius que es projecten en l'àmbit social, per tal de contribuir a la normalització i al prestigi del català, especialment en l'àmbit de les administracions, uns objectius de caràcter científic, es deia en aquell moment de crear la metodologia per a l'estudi de la disciplina àmplia de la llengua i el dret, i uns objectius estratègics de creació d'un planter d'especialistes en aquestes matèries. Una persona amb una enorme capacitat creativa, ja ho hem vist, d'iniciativa, capacitat de treball, gran sensibilitat, és un gran poeta, per suposat una persona intel·ligent, un home precís, rigorós, de discurs amable, una mica sorneguer, simpàtic, afectuós, fidel, ja ho he dit abans, alhora cordial, jo subratllo, si em quedo amb la paraula cordial, una persona cordial, i també jo diria una persona reservada i discreta. No ho dic com a defecte, al revés, us ho dic com a virtut. Una característica que admiro d'en Carles és justament la seva discreció davant de la contrarietat. Jo vull aprofitar avui per donar les gràcies a en Carles que imaginés aquest producte, aquesta revista, que ens ha permès passar-nos-ho molt bé, que us ha permès a tots vosaltres també llegir-la i jo crec gaudir-ne, perquè és una revista que realment té molt reconeixement i actualment està dins dels rànquings de les revistes, està a un nivell molt alt, i per tant, en nom de tots els membres que formem part de l'equip de la revista, jo crec que puc fer-ho també en nom de tots vosaltres. Carles, moltes gràcies per la revista que tu vas saber pensar, imaginar i crear i que nosaltres hem gaudit fent-la i contribuint amb tu a fer-la i a la vegada llegint-la. Però a nosaltres ens ha semblat que el llenguatge jurídic i la poesia no són coses tan distants. I hem volgut interpretar Duarte sense fer gaires diferències entre poemes i entre fragments de llenguatge jurídic. Ara, a continuació, 4 membres de l'actual Consell de Redacció de la revista, Joan Ramon Soler, Cristina Gelpí i Agustí Pou, i Albert Bastardes interpretaran Duarte i ho faran combinant poemes i fragments de llenguatge jurídic. Bé, el Duarte poeta. El Duarte poeta toca molts temes, moltíssims. He intentat fer una tria a partir d'una relectura d'alguns dels seus poemes i m'han sortit temes com ara temes que es repeteixen al llarg de la seva poesia, com ara el pas del temps, el mar, l'amor, la mort, Déu, la Bíblia, l'Empordà. El mar es deixa humit, un bes sobre la sorra, se n'allunya i s'hi acosta, i un altre bes encara. I un altre bes d'escuma, de neu salada, entre les roques escarides, pures, i el vent. I els arbres verds que s'enlairen i es vinclen en onades de fulles. Un batec d'harmonies construeix el paisatge. Un tema d'amor, un glob d'amor. El teu càlid esguard em retorna un efímer alè. La lambor de les formes arrossega els meus dits. Els teus pits juganers s'estiven per als llavis. Tot el teu cos em crida perquè el meu cos, fatigat, s'hi aboqui a encendre la pira sempiterna dels cossos abraçant-se en aquest foll neguit que ens exhaureix les forces i amb ritme decreixent ensenyoreja. Hem fet amb l'Agustí una petita, molt petita revisió d'obres del Carles, com comentava abans la Marta Xirinac, estem rellegit i aquests últims mesos molt, ens ho hem passat molt bé. I hem buscat algunes frases, el que n'hauríem de dir frases destacables, frases d'aquelles que qualsevol associaria a l'àmbit de la descripció del llenguatge jurídic català i que no necessàriament tothom sap que això ja ho havia dit en Duarte. Les frases cèlebres atribuïbles a en Carles abasten un camp ampli, des de l'estatus de la llengua, el concepte mateix de llenguatge jurídic, a la seva història, els seus trets característics, l'estil que l'ha de regir, però en l'obra d'en Carles sobre el llenguatge jurídic trobem sobretot dues coses, una gran visió de futur i, com s'ha dit abans, una voluntat clarament de formació, una voluntat formativa. Preparant aquesta breu presentació hem tingut dues dificultats principals. Una, decidir-nos per una tria estable. Ja sabem, les obres que hem vist abans ocupen molt i això fa que costi triar. Però n'hem identificat molts i amb moltes d'aquestes obres que hem analitzat. L'altre, ordenar-los en unes categories reduïdes perquè l'amplitud dels temes de l'obra és molt considerable. Com diem amb la Cristina, i espero que això es dugui a terme, amb el material que hem extret en tenim per fer un llibre. O enunciats que han esdevingut mantres de la redacció jurídica. Clar i senzill, respectuós i correcte, sense formes recargolades, igualitari pel que fa als sexes, i aquí en podríem anar afegint molts més, però ens quedem aquí. I, sobretot, tradició i modernitat, que en la codificació i el desenvolupament del llenguatge jurídic han esdevingut paraules clau. Aquí ho deies així, tu deies, un dels punts clau per a l'encert en la utilització d'aquest mètode és l'equilibrada conjuminació de dos factors que poden arribar a ser oposats o contradictoris i als quals no podem renunciar. La modernitat a nivell internacional i la identitat que respecti certes particularitats de la nostra tradició. Ens agradaria tenir més temps per continuar reproduint fragments de l'obra d'en Carles i destacaríem el caràcter sempre formatiu de les seves publicacions, les reflexions sobre altres llenguatges administratius, la descripció del tractament personal, les indicacions de les quantitats, les abreviacions, etc. Però ho hem de deixar aquí. Us convidem a retrobar-vos amb la seva obra. Us assegurem que hi llegireu o hi rellegireu bona part dels arguments que avui s'introdueixen als manuals de llenguatge jurídic català, formulades gairebé de la mateixa manera. I aquí s'acaba, i tot seguit tornem la paraula als rapsodes de debò. De la pluja del temps, del 1990, rere els vidres. Rere els vidres, el color de la pluja i els porticons que s'obren i que es tanquen per la força del vent. La penombra dels núvols s'estén per les veus i les formes. Però el cor de la natura palpita en potència infinita, perquè la pluja torna fèrtil el temps. Més enllà de la pluja, una cadència de clarors reposades. Més enllà de la pluja, la passió dels sentits. He begut de la pluja una humitat serena i el tacte fred dels vidres m'enroba la memòria. De terra, del 1994. Foc. Esventres l'aire, captures la mirada, devores àmbits, fas esclatar la llum, incendies les ombres. Ens congreguen davant teu la dansa esvelta de la flama, l'aspre escalf de la matèria consumint-se. Perdura el foc a les brases i al fons de les pupil·les. Retrobo dins dels ulls les entranyes del món. Dels Immortals, 2006. Cos d'ivori. No s'extingeixen ni el bes sense temps que ens oferíem, ni la tendresa que ens naixia als dits, ni l'onada dels cossos navegant-se, ni l'aigua de les pells que s'abraçaven. Resten els ulls, a l'aire humit del vespre, al tacte de la llum sobre els carrers, al cel encès de lluna, al temple del desig. No s'extingeix l'anhel ni el cant bellíssim del teu gest. Soc jo qui m'extingeixo. Ja està. Jo crec que l'acte de reconeixement d'avui és un acte que jo vaig acceptar perquè, diguem-ne, és un acte de retrobament. Per mi és un acte de retrobament i de reconeixement col·lectiu, perquè jo crec que, en fi, heu tingut l'amabilitat, la deferència de posar el meu nom en la pantalla i esmentar-lo més sovint del que segurament, vaja, segurament no del tot segur quedaria justificat, però jo crec que l'acte és un acte per recordar el que aquest país va fer en uns anys en què l'alè del franquisme persistia amb molta força i amb molta violència, si voleu no tant amb violència física, però també amb violència física, no ens enganyem. En aquells anys hi havia molta gent a la presó per motius polítics i en Corominas, jo érem en Corominas el 23 de febrer del 81, per tant, diguem-ne, són moments que coincideixen amb aquests que estem recordant, que vam viure en alguns moments perillosament. El que estem fent és recordar que aquells anys van ser fecunds i van ser fecunds no per mi, per descomptat, jo un entre molts, entre molts de vosaltres, entre gairebé tots i totes les que sou aquí. Van ser uns anys de compromís, uns anys de creure-hi, de creure-hi posant-hi no només determinació, convenciment o convicció històrica, és a dir, estem agafant el timó d'un país que ens havien pres, sinó intentant-ho fer, a més, amb intel·ligència, amb criteri, amb rigor. És a dir, això que comentàvem, en Badia i jo vam anar a Andorra per veure el Beguer i Badia per demanar informació sobre el llenguatge administratiu i jurídic andorrà, o vam anar a França per recollir informació. És a dir, volíem fer bé les coses, érem conscients de les nostres limitacions, érem conscients que això de la gràcia que espero obtenir de recto proceder de UBI, cuya vida guardarías muchos años, era incompatible amb la democràcia i que era incompatible amb el país que volíem construir. Aquests passos endavant no són meus, són vostres. Els vam fer amb Llengua i Administració, els vam fer des de l'Escola d'Administració Pública, des de la Direcció General de Política Lingüística, els vam fer des de la revista de Llengua i Dret, perquè la necessitàvem, perquè la necessitem avui, perquè ens cal aspirar sempre a volar alt, anar més lluny, més enllà. En aquest acte jo em sento, com molts de vosaltres crec, una baula d'una cadena, una baula que en algun moment va haver, no jo sinó molts de vosaltres, va haver de suportar un pes o de fer un esforç, potser fins i tot per damunt de les nostres, si més no de les meves capacitats, de les meves potències, però que en tot cas, diguem-ne, ha servit perquè aquesta cadena no es trenqués. I fa goig, i em fa molt feliç, potser el que em fa més feliç, evidentment, el fet de veure's, de retrobar-vos, de sentir l'efecte que us puc ben assegurar és molt correspost, sinó de saber i de sentir que de les mans de l'Eva, de les mans de l'equip que hi ha ara a la revista, de les mans de l'equip que hi ha a l'Escola d'Administració Pública, a la Direcció General de Política Lingüística, la cadena continua avançant, que ho fa amb baules més fortes, més fermes que les nostres, o que si més no que les meves, i que el país té una voluntat de ser que ningú no podrà tòrcer, i en fi, i moltes gràcies. Ens queda només cloure l'acte, ja passem a la part final, i ho volem fer amb un petit detall de part de tots. Hem tingut durant aquesta estona un il·lustrador, com us explicava al principi, en Gavi Domènech, que ha estat treballant amb una il·lustració especial. Ha estat treballant amb una il·lustració feta de paraules, i no paraules qualsevol, sinó paraules que les persones que som aquí i altres persones també han suggerit pensant en tu. Ara Eva Pons, que és la directora de la revista de Llengua i Dret, et lliurarà l'obra que n'ha sortit.